Què passa, millennials? Com va això? Supergirl. Esteu preparats, millennials? Sí, amics, si ahir teníem el primer avenç d'una de les pel·lis més esperades del proper any, 2026, avui, per fi, com ens van avançar ahir, tràiler oficial de Supergirl. 2 minuts de tràiler que gaudirem com si no hi hagués un demà. Let's go! Ja d'entrada aquesta estètica ens assegura en certa manera que James Gunn ha tornat a fer el que sempre ha hagut de fer, tornar al sedàs. Tot i que aquesta pel·lícula no la dirigeix ell, sinó Craig Gillespie, per això té un segell seguríssim, James Gunnero, popero, el que ens agrada. Però bueno, sense més dilació, apa som enemy. Crypto! Then, call me. Lo has hecho casi todo dentro del periódico. Así me gusta. Estètica... Això ja ho vam veure ahir. Zor-El, Ja, més borratxa que... juro solemnemente que los 23 van a ser mi mejor año. 23 anyets. Parra descomunal. Para ser sinceros, tampoco es que el listón esté muy alto. Com mola la tipografia. ¿Cómo fue perderlo todo? Això deu ser Krypton. Krypton no murió Guapo. un día. Los dioses no son tan considerados. Bueno, si soy sincera, esto pinta bastante mal. Para vosotros. ¿Hay otros de tu planeta que tengan poderes como tú? No, solo un pequeño grupo de 2. Nice. Él ve lo bueno de todo el mundo. Qui teníem aquí? Yo veo la verdad. Hòstia, bona frase, eh? Locura. Yes! Yes! Nice! Bueno, espera, que aquí hi ha coses a analitzar. Primerament, els colors. Els colors m'agraden molt, així molt càlids. Superman tenia un punt més fred, no fred com a tal, però tenia colors vius també, però aquí hi ha un rotllo, té un rotllo Guardians de la Galàxia brutal. Bueno, és el que hem dit moltes vegades, allò que et funciona no ho canvis, que si bé és cert no ho dirigeix James Gunn això, ja ho diré, però aquí hi ha cosetes. Hi ha cosetes de coses que sabem que funciona i per tant no ho canvis, no? Com diem. Crypto, fent de les seves, liant la parda, com és habitual en ell, i això és molt bo. Pixara... Això porta la polèmica, eh? Pixaradeta en un Daily Planet. Què posava? Superman salva la ciudad de la explosión de un reactor nuclear. I hi ha un altre titular, Supergirl rescata gatos? Rescues cats, sembla. I aquí la cara Zor-El amb una turca... Bueno, una ressaca important. M'agrada molt el rotllo aquest comiquero del logotip. Aquí esperant el bus. Estava intentant mirar a veure si posa algú al bus aquest, que és el del... Ara repassarem alguna imatge del còmic. Aquesta és una primera clara referència. N'hi ha més, ara ho repassarem. Però vibres de còmic total. Un gran còmic de Tom King, amb la gabardina... Que los 23 van a ser mi mejor año. Però aquí no porta la roba de superheroïna. Para ser sinceros, tampoco es que el listón esté muy alto. Això és Krypton, la destrucció de Krypton. Primera vegada que ho veiem, espectacular, llueix la ciutat. ¿Cómo fue perderlo todo en un día? Aquesta és la Ruthie, que també es veu guai, amb l'espasa, etc. No és idèntica a la del còmic, no és exactament igual, però bueno, està ben castejada. Krypton no murió en un día. Los dioses no son tan considerados. I aquí, aquest moment a l'espai,
No sé si deu ser... Ara estic repassant molt el còmic. Hi ha un moment en què va fins al sol, aquí ho tinc, va fins al sol a carregar-se i després apareix algú molt totxo, que és el Comet, el cavall. Com introdueixin el cavall a la peli, em despullo enmig de la sala, eh? Em faran fora, però m'és igual. Bueno, seguim. I aquí, en això és tot molt Guardians de la Galàxia, Espera, esto pinta bastante mal. rotllo que se recompenses que la busquen, etc. Juny, aquest? Bastante mal. Aquest és el Crem? És que tinc seriosos dubtes de que sigui el Crem. No, té un rotllo Hellraiser, aquest que flipes, eh? El que sí que hem vist el Lobo, que ara el veurem. Aquí és, quan estan en el bus aquest intergalàctic, és aquesta escena, és molt guai aquesta escena. No sé si està veient bé, estic apuntant el còmic, igual no es veu bé. ¿Eres como tú? No, solo un pequeño grupo. Solo un pequeño grupo de dos como nosotros, ¿no? Jo i el meu cosí. Aquí es veurà. Aquí el tenim, a veure si l'enganxo. Si l'enganxo bé, amb el poro. Crec que és el moment... Sí, mira, en Jason Momoa com a Lobo. Buah, és que li encaixa el personatge com amb ell sol, eh? Aquest paio havia nascut per fer... Aquaman també li venia molt guai. L'adaptació de Snyder estava molt bé, però Jason Momoa és Lobo. Aquí ho teniu, i quan es vegi a la peli, bueno, fliparem. Espectacular. ¿Y cómo es Superman? Això és molt important. Él ve lo bueno de todo el mundo. Yo veo la verdad. Bon resum, dels caràcters dels dos. Molt bon resum. Nice. Anem, com sempre, abans d'acabar, a repassar la fitxa tècnica. El pòster de rigor que ja vam veure ahir, un rotllo molt xulo, amb el rotllo aquest grafitero, els colors, la gabardina, les ulleres... El traje, la tela, és lleugerament diferent a la de Superman. Aquesta té una pinta una mica més de... No tan gomós, no? És més superherois de sempre, amb el Wallman, etc. I aquesta postura així en plan mig passota i tal. Truth, justice, whatever. Veritat, justícia, el que sigui. És una mica el tarannà també d'ella. Aquí teníem a l'Emily Alcock en fotos de preproducció que ens van ensenyar llegint el còmic, aquí com la maquillen. Això pertany a Superman. Si us hi fixeu, el cinturó és lleugerament diferent i això és la fortalesa de la soledat. Es veuen aquí els vidres kryptonians, més del mateix. Això també és preproducció. Aquí, això és el bar on ella compleix aquests 23 anys. I el primer pòster promocional que vam veure que canviava el look up al look out amb aquest graffiti. I bàsicament això, molt xulo el rotllo que es porta aquesta peli. Com dèiem, dirigida per Craig Gillespie, que crec que ha fet alguna coseta interessant. Com a director, La hora decisiva, Lars y una chica de verdad, Noche de miedo... I Yotonia, però com a productor. Yotonia és un pel·liculot. El guió, Otto Binder, Tom King, que és el guionista del còmic, i Anna Nogueira, que també és la guionista de Wonder Woman. Per tant, estiguem atents a aquesta pel·lícula perquè sabrem més o menys per on van els trets de Wonder Woman. I com a estrelles, Millie Alcock, Eve Ridley i Matthias Schoenaerts, que interpreten, evidentment, a Kara Zor-El Supergirl, Ruthie Mary Connell i Creme de les Colines Amarilles, respectivament. Emily Beecham com a Alura Inze, Bill Coban com a Brute, Alice Hewkin com a Clarion Raider, David Krumholtz com a Zor-El, el pare de la Kara Zor-El, de l'Emily Alcock, de la Supergirl, i, evidentment, Jason Momoa com a Lobo. Haurem d'esperar fins al juny, a l'estiu, per veure aquesta meravella. Estic segur que aquesta pel·li estic segur que ho petarà. Jo crec, tot i que m'agrada moltíssim Superman, que aquesta pel·li encara m'agradarà més. Té pinta de ser més disfrutona, encara més familiar, que té aquest toc gamberro, però crec que triomfarà, perquè té un tom molt Guardians de la Galàxia, reitero, i allò que et funciona, no ho toquis. James Gunn sap el que sap fer bé i aquí ho farà, tot i que ja et dic, no la dirigeix ell, però hi haurà molta mà d'ell, seguríssim, i crec que serà una pel·li que rebentarà taquilla, però sense cap mena de dubte. Però per això, per esbrinació, ens haurem d'esperar a l'estiu que ve. Jo estic molt i molt dins, a mi el rotllo aquest... Té un rotllo molt comiquero, ja es veu, respectant molt l'obra original. Primera pel·lícula també standalone d'una superheroïna, des de Wonder Woman, fa molt de temps això ja ha plogut, i el rotllo musical, el rotllo popi, tot això, és que ja sabem de què un peu calça, ja sabem que li funciona, que ho fa molt bé, i
i jo crec que triomfarà. Jo crec que triomfarà i tinc molt de hype per veure aquesta pel·lícula. Molt. Així que ara, com sempre, Millennials, deixeu en comentaris què us ha semblat, si us ha hypejat tant com a mi, què n'espereu, si heu llegit també el còmic, rebenteu el botó de like i subscriviu-vos, que sabeu que ajuda moltíssim, i ens veiem al següent vídeo. Fins aviat!